Escola COP 2020 és la xarxa d'innovació i transformació educativa. Ser cooperatives ens impulsa a innovar pensant en les persones, els alumnes, els equips docents i les famílies. Són projectes col·lectius motivats, en constant evolució. Promovem la millora professional i personal dels nostres equips. I participem decididament en els moviments de renovació pedagògica. Ser cooperatives ens fa anar més enllà. Som escoles compromeses amb la societat. Treballem en xarxa i col·laborem amb entitats socials, culturals i empresarials arrelades al territori. Som escoles democràtiques amb vocació social. Fomentem experiències amb valors ètics, solidaris, de justícia social i de sostenibilitat amb la participació responsable de tota la comunitat educativa. Som organitzacions responsables amb una gestió centrada en les persones. Millorem els nostres projectes amb la implicació i participació de tots els cooperativistes, la comunitat educativa i tot el nostre entorn. Som escoles obertes a tothom. No deixem ningú enrere. Posem en pràctica estratègies didàctiques i inclusives. Personalitzem l'aprenentatge pensant en les persones. La xarxa Escola COP 2020 és l'espai on fem créixer la comunitat d'aprenentatge cooperatiu en xarxa. Identifiquem les connexions amb altres escoles per avançar conjuntes en el camí de la cooperació i innovació educativa. Intercanviem experiències i les millors pràctiques. Fem recerca per millorar les escoles cooperatives amb més rigor científic, pedagògic, inclusiu i ètic. Fem més grans les escoles cooperatives. Suma't a Escola COP 2020.